El Festival Internacional de Dixieland de Tarragona ja ha arribat a la ciutat i de ben segur que s'han assabentat tothom. I és que, com ja és habitual, una banda de músics, en aquest cas l'Stromboli Jazz Band, va pujar aquest dimecres al trenet turístic i va fer arribar la notícia als habitants dels carrers i les places de la ciutat que, bocabadats, davant d'aquest concert itinerant, s'aturaven i feien fotos, saludaven o, fins i tot, alguns també es posaven a ballar al seu ritme. Aquest any, però, el trenet no va entrar a la Rambla Nova com altres anys, ja que el camí el tapaven els blocs de formigó que hi ha a l'entrada. Tot i així, la festa va arribar davant el Teatre Tarragona, on els ballarins de TGN Swing van oferir un tast del que es veurà a la ciutat fins al 30 d'abril. Que m'apassiona, és una passada de ball. És alegria en estat pur. I ballar amb algú, connectar, m'encanta la música, és pura vida. Una celebració de l'arribada de la primavera del bon temps, no? Per això moltes activitats són al carrer, la gent surt al carrer amb ganes de música en directe, amb ganes, en aquest cas, de Dixieland. El festival es centra en els repertoris més tradicionals del jazz, que són els més populars, els més dinàmics i els més alegres. Per això fa que es pugui gaudir des de gent molt experta en jazz amb gent no tan experta, i gent de qualsevol edat pot gaudir dels gèneres i dels repertoris i dels grups que estan al festival. Comença així la 24a edició del Festival Internacional Dixieland de Tarragona, amb un programa més carregat que mai, amb més d'un centenar d'activitats.